Però abans això, és la primera cria de goril·la nascuda al Bioparc de València. Sa mare, Ali, i ella es troben en perfecte estat. De moment viuen a les instal·lacions on un equip tècnic vigila contínuament la seva evolució. El Bioparc de València forma part d'un selecte grup de zoològics a escala mundial que alberguen un grup reproductor d'esta espècie de primats en perill d'extinció.